Este encuentro anual es siempre una gran ocasión para reunirnos y repasar juntos la evolución de la profesión. Gracias a todos vosotros, damos respuesta a retos de una sociedad cambiante en un contexto econòmic que evoluciona constantemente. Vull agrair i felicitar especialment els companys i companyes que avui celebren el seu 60, 50, 25 i 10è aniversari de la professió i donar-los les gràcies pel seu esforç i la seva lluita constant. La tasca que fa el col·legis, les gestories, els vostres professionals, vosaltres, fa una tasca d'apropar l'administració que sense vosaltres sería imposible, porque gracias a vosotros hacemos que la ciudadanía tenga mejores posibilidades, que tenga un futuro mejor y por tanto, gracias, gracias y muchas gracias. Vosaltres sou en el panorama de les nostres ciutats i dels nostres pobles, sou els referents. Moltíssimes gràcies per fer possible que moltes persones, que moltes empreses, petites, mitjanes, obrin la persiana, la tanquin cada dia i la tornin a obrir l'endemà. Avui dia, a Catalunya, hi treballem més de 1.500 gestors i gestores administratius col·legiats. Vull aprofitar aquesta ocasió per posar en valor els esforços que hem fet tots en l'àmbit de la formació continuada. El copsar l'energia que aporten al col·lectiu els nous col·legiats vull palesar-los que ja formen part d'una professió centenària que des de fa 90 anys té el nom propi de gestor administratiu. Ens hem d'esforçar per seguir avançant amb força. Tan sols així el nostre rol en la societat continuará creciendo molts anys. Los gestores administrativos tenemos una historia moderna, tenemos 90 años. Y digo moderna porque la verdad es que venimos del siglo XV, con los solicitadores y los llamados agentes de negocios. Algunos, eso sí, lo han vivido más cerca, otros lo han vivido menos. Pero todos hemos leído y todos hemos visto cómo ha evolucionado nuestra sociedad. Moltes gràcies por toda la vostra feina, companys. Vull finalitzar aquest acte reivindicant el valor de la nostra professió com a suport als ciutadans, a les empreses i entitats i alhora actuant d'enllaç amb les administracions. Us agraeixo la vostra presència en aquesta trobada anual i en aquesta festa. Moltes gràcies.